Ràdio Televisió de Cardedeu arrenca el curs amb novetats tant en el mitjà radiofònic com en la programació televisiva. El dilluns segueix sent el moment central de la setmana per Televisió de Cardedeu, dia en què s'emet la tertúlia del Borregos i Carquinyolis. En aquest programa s'exposa l'actualitat del municipi i s'opina sobre ella amb cardedeuencs convidats. La resta de continguts de la televisió vindran marcats pel nou vincle amb la xarxa de televisions locals i també per l'arxiu històric de l'entitat. Com que des del setembre hem començat a col·laborar bastant amb la xarxa de televisions locals, fent reportatges per diversos programes que es fan de la zona de Cardedeu i algun tros del Vallès, doncs el que farem és realment emetre els programes que s'estan fent a la xarxa, i en un principi a 7:45 doncs s'emetria cada dia un programa diferent. Realment a la tele hi ha molt arxiu, i el que estem intentant és buscar doncs, coses que tinguem i començar a digitalitzar-les, i es podran passar doncs, des d'aules de cultura fins a tastautors, fins a entrevistes que tinguem, o fins i tot estem mirant aviam si hi ha emissions antigues. El Batalleta seguirà recuperant moments antics i arxius històrics que valen la pena recordar. El Som 3 i Tu, després de més de 2 anys de vida a Ràdio Cardedeu, fa el salt a la televisió. A partir de novembre, l'equip ampliat del Som 3 i Tu seguirà acostant l'actualitat del panorama musical català a través de tot tipus de seccions i actuacions musicals en directe. Amb tot aquest nou material audiovisual, Televisió de Cardedeu amplia franja horària, oferint programació de dilluns a diumenge. Si fins ara només estàvem emetent doncs, el Borregos, el que ara s'intentarà és emetre doncs, de dilluns a diumenge, des de 7:45 fins a 8:45, les 10 més o menys, i això segurament després s'anirà ampliant. Des de l'estiu ja tenim la continuïtat muntada, i això el que permet és no que hi hagi aquí una persona posant una cinta, sinó que realment es pot deixar tot fet i els ordenadors ho van llançant i la gent des de casa doncs, podrà anar veient un programa darrere un altre. Pel que fa a la ràdio, el programa de Llibres Ex Libris, el primer dissabte de cada mes, continua amb les entrevistes a escriptors, el repàs a les novetats de les llibreries i amb tot un munt de seccions relacionades amb el món literari. La novetat, una nova secció dedicada al procés d'elaboració d'un llibre. El Quintet Esportiu segueix fent les retransmissions dels esdeveniments esportius en horaris indefinits. Màxim Clatellot continua fent debat intern i amb estil propi, i Sony Reducer no abandona el millor rock and roll de Ràdio Cardedeu.